Bé, els estiraments en aquest esport del patí, com qualsevol esport de vela, són molt importants, bàsicament, abans i després de fer l'exercici. No podem mai fer un estirament muscular si tenim el cos fred. És important que si el que fem és a bon dematí, que encara estem amb el cos molt contracturat de la poca mobilitat que li hem donat, doncs que primer passegem, o fem footing, o agafem la bicicleta, o fem qualsevol activitat que ens agradi per poder calentar el nostre organisme abans de provocar aquests estiraments que ens ajudaran a que quan estiguem en l'acció, o sigui, en aquest cas a mar, doncs tinguem el menys sobrecàrregues possibles. Tinguem en compte, abans que jo expliqui quins són els exercicis que fareu abans i després d'anar en patí, tinguem en compte que el muscle normalment quan fa força té una contracció. Hem d'imaginar-nos el muscle com un acordeó que s'obre i es tanca. Les fibres musculars tenen tendència a obrir-se en el moment en què estan relaxades, per això s'estan estirant, i en canvi tenen tendència a contraure's quan estan fent tota la seva força. Cada muscle del nostre cos té una força determinada i té un aguant d'aquesta força o d'aquesta potència. Per això moltes vegades podem gastar l'energia d'un muscle en 10 segons fent un sprint o agafant una pedra o un pes de molta envergadura. Però també podem allargar aquesta força a 2 hores agafant un pes petit. Si nosaltres sostenim amb una mà 10 quilos, al cap de pocs segons el braç ens cansarà. Però si agafem 1 quilo podem estar potser 1 hora, però també se'ns acabarà cansant. Quan estem a dintre del mar, la nostra força és constant però no molt agressiva. En uns moments donats sí que si hi ha un cop de vent necessitem que el muscle requereix una força excepcional. En aquest moment hi ha un desgast energètic. Aquest desgast energètic se torna a reequilibrar progressivament amb el cos, perquè estem bastanta estona dins del mar i no estem fent un desgast que sigui constant, és mantingut. Per això podem estar moltes estones. Si la mar està més tranquil·la, el nostre esforç és mínim i podem estar més estona navegant. Si tenim una mala mar o molt de vent on requereix molta força física, és on aquests muscles tenen tendència a contraure's amb més força i això provocarà un desgast d'aquesta energia. Aquest desgast energètic serà el que provocarà a la llarga, quan acabem l'exercici i arribem a casa, a l'esgotament, les típiques tiretes, les sobrecàrregues o fins i tot el dolor. Per evitar aquestes conseqüències, el que haurem de fer sempre és, abans de fer l'exercici, és fer una sèrie d'estiraments que explicarem d'aquí un moment i que el que importa és que entenguem que quan el nostre muscle el portem a un màxim, també requereix més estona d'estirament que si no el portem a un màxim d'aquest desgast físic. El muscle té tendència a oxigenar-se per ell mateix. Quan nosaltres estem molt agarrotats, molt cansats, quan portem molta estona dalt de mar, el muscle té tendència a quedar-se contragut. Si nosaltres agafem el bíceps i acostem la mà cap a l'ombro, el muscle s'acosta. Això és la contracció del muscle. Si això ho fem fent una força, agafant una corda i tensant-la, estem esforçant aquest muscle. Si aquesta força la podem mantenir durant 5 minuts, perquè la força que estem corrent de la vela és suportable, bàsicament el muscle aguantarà els 5 minuts. Però si hem de fer aquesta força molta més estona d'aquests 5 minuts que estem executant, és fàcil que acabem tinguent una sobrecàrrega muscular i haguem de canviar la nostra manera o haguem de fer força amb el pit o amb l'esquena, canviant la nostra postura. Per això, a part de fer estiraments, és molt important mantenir l'organisme preparat per l'esport que fem. Si no estic preparat per portar una vela o per fer un patí, primer necessito un temps de preparació. Si porto molt de temps que no faig un exercici o un esport, és millor que uns dies o unes setmanes abans me prepari en bicicleta, que vagi a caminar, que faci qualsevol activitat per preparar el meu organisme abans de poder anar a dintre de mar. O que comenci progressivament, a més d'estar 2 o 3 hores, que estigui només una horeta. Tot això ens ajudarà a que sigui molt més beneficiós pel nostre cos, que ens ho passem molt més bé fent l'exercici i que repetim més vegades. Si nosaltres fem un exercici i tenim una edat on portem molts anys que no estem executant cap mena de treball muscular i de cop i volta fem el patí en aquest cas, és fàcil que estiguem 3 setmanes amb les repercussions musculars i amb els dolors que això comporta en el nostre esquelet. Per això nosaltres ens hem de preparar molt conscienciadament a que el nostre cos pugui fer un exercici, un esport que ens sigui beneficiós. Quan fem els estiraments que ara realitzarem en pocs minuts, us demanaré que simplement no arribem mai a forçar aquest muscle. Si pensem en l'acordió que abans he comentat que es tanca i es obre, cada muscle del nostre cos té més o menys flexibilitat, depèn del llarg de la nostra vida a l'esport
el treball, la nostra manera de ser, la nostra manera d'agafar-nos la vida, tindrem un cos més flexible o menys flexible. Tot plegat ens ajudarà a que si anem a mar i tenim un cos flexible perquè la nostra naturalitat ja ho és, que potser amb molt pocs estiraments ja en tinguem prou. Però si sóc una persona que sóc molt rígida perquè he fet unes feines o perquè mentalment sóc molt rígid, és fàcil que quan estigui fent l'esport també ho estigui fent amb una rigidesa i porti a un agarrotament del meu cos molt més prematur que un altre company. Degut a aquesta manera de ser que aquesta persona pot tindre, necessitarà de més estona d'estirar. Quan fem els estiraments, abans de la competició, abans de l'entrenament o abans de sortir a mar, mai poden ser estiraments molt prolongats. Això el que provocaria seria una relaxació excessiva del muscle. I nosaltres necessitem que el muscle estigui relaxat, però que al mateix temps estigui tonificat i estigui fort per el fet d'aguantar la corda, pel fet de mantenir-nos en una postura rígida, necessitem el to muscular en plena exposició de força. Per tant, l'estirament només és una preparació en aquest cas. Sol durar entre mig minut i un minut. Però quan arribem a la sorra, guardem la barca, l'estirament sí que és molt important que pugui durar de 2 a 3 minuts. Realment estirarem més estona aquells muscles que nosaltres notem que hem treballat més. Cada esport requereix un tipus d'estiraments amb un segment muscular o un altre. Nosaltres treballarem tots els muscles de tot el cos, però tindrem una mica més incidirem una mica més amb els muscles de les cames, dels braços, a l'abdominal, la part de l'esquena i les espatlles, que són els muscles que estem executant amb més força. Pensem que quan nosaltres estem en la vela i tenim el cos estirat, al mateix temps que estem fent força amb les cames, estem relaxant els isquios, les cames de darrere. Mai podem provocar que un muscle faci força i el seu antagonista, que seria el seu oposat, en el cas del bíceps, com abans he marcat, quan jo l'estic estirant està relaxat, però en canvi estic fent força amb el tríceps, i quan jo estic flexionant el braç, quan estic agafant la corda, el que estic fent és forçar molt el bíceps i relaxar el tríceps. Mai puc fer força al mateix temps. Per això, quan nosaltres estem fent vela, també tenim que tindre en compte quins són els muscles que tenim més flexionats. Els que tenim més flexionats són els que estan treballant més. Aquests són els que haurem de fer els estiraments més llargs, de 2, 3 o fins i tot 4 minuts, si sabem que sempre se'n sobrecarreguen molt. Si nosaltres tenim una musculatura molt bona en aquest aspecte, potser fem estiraments també d'un minut quan acabem. Però el que ens estarà provocant l'estirament en el final de quan tornem, al final de passar-nos-lo bé amb el patí, serà evitar les sobrecargues i les tiretes que sempre venen l'endemà o al cap de 2 dies d'entrenar o de sortir a mar. L'estirament. Mai, això és la norma més important de qualsevol exercici que s'estiri el cos, mai s'ha d'arribar a estirar la corda, a obrir l'acordeó més del que el nostre cos ens demana. A la que notem hi ha una resistència, hem de parar. Per això sempre dic que un estirament de 20 segons no serveix per res, simplement serveix perquè ens fem una contractura o ens fem mal. Un estirament de 2-3 minuts sí que serveix. L'estirament és com un exercici de ioga. S'ha de respirar, s'ha d'estar concentrat amb el muscle que estic estirant. No puc estar fent un estirament i parlant amb el meu company que també sortirà a la mar amb mi. Tinc que fer un estirament concentrat amb el muscle o en els muscles que estic estirant. Tinc que atendre el meu cos fins a quin punt arriba aquella tensió, aquella corda fins on arriba. Després, a través de la respiració, al llarg d'aquest minut, 2 minuts, 3 minuts que jo estiri, veureu que la corda lentament ella mateixa es va donant, com si li haguessin fet un massatge i el muscle es va relaxant. Això és arribar a la finalitat de l'estirament, que jo al començament de l'estirament aquí noti una rigidesa, i que a partir d'aquí comenci a fer respiracions i comenci a baixar el cos lentament, fins que arribi a tocar el terra o fins on cadascú pugui arribar. No és important on arriba el meu company, sinó on jo puc arribar. L'important no és un objectiu, sinó que noti al cap de 2 minuts que una zona que estava molt tensa i que no em permetia baixar més que aquests graus, em permeteix baixar una miqueta més. Es pot fer els estiraments quan sortim de mar o en entrar, però també al cap de 10 hores, l'endemà al matí o a la tarda, també podem repetir aquests estiraments. No és només en el moment que anem a mar, és al llarg del dia inclús. D'acord? Ara començarem a fer estiraments des de baix. Molt bé, primer començarem pels bessons. Els bessons es poden estirar, que és la part de darrere de la cama, col·locant-nos així. Si tenim un company i no tenim cap paret, doncs ens aguantem amb les mans de l'altre company i al mateix temps fem l'estirament. Si tenim una paret o tenim un arbre o qualsevol cosa, ens aguantem
i mantenim aquesta cama flexionada, que és la que no treballa, i l'altra cama la mantenim tota la recta que puguem. I intentem amb el pit tirar endavant i deixar les mans i els braços relaxats. Pensem que quan fem un estirament hem de notar que només s'estira la part que volem. El nostre cap ha de pensar en aquest muscle. Si jo estic fent aquest estirament i noto que s'activen altres zones del cos, és que estic en tensió. L'estirament també serveix perquè ens relaxem i perquè després puguem gaudir molt millor de l'activitat. Aquest seria l'estirament del bessó dret. I el mateix faig amb el bessó esquerre. Quanta més flexibilitat tinguem, perquè tenim uns muscles que són més estirats, segurament que haurem de baixar molt més endavant per aconseguir notar que s'estira el muscle. Si som molt flexibles, potser no notem res i el que necessitem és posar els peus dalt d'una cera i deixar caure els talons cap avall. Això farà una extensió també dels bessons més forçada. Una altra manera d'estirar tota la part dels bessons i dels isquios, si volem fer-ho a la vegada, seria mantenir les dues cames alhora per guanyar temps. Quan ho fem a la vegada sempre ens concentrem molt menys. Al fer-ho individual potser tenim una cama que carreguem més que l'altra per la manera que estem a dins del patí i això farà que puguem estar més concentrats amb el muscle que tenim més tens. Però si no tenim temps ho podem treballar els dos a la mateixa manera. Un altre estirament seria per intentar estirar tot el que són els bessons i la part darrere dels isquios, també a terra, que podríem fer primer una cama i després podríem estirar l'altra cama. Igualment podríem fer les dues alhora. Si nosaltres arribem aquí, no forcem, no se tracta de forçar. Jo començo l'estirament en aquesta alçada i si estigués ara durant un minut estirant, acabaria amb les mans aquí dalt, sense forçar. Ho puc fer en un segon, però si ho faig en un segon, he notat com tota la meva musculatura s'ha tensat molt ràpida. Jo no puc estar un minut notant que els meus muscles estan a una hiperestirament, perquè el que provocaré immediatament quan deixi de fer l'estirament és que els muscles es contraguin com a protecció. Llavors el que aniré és a la mar contragut i el que jo vull és entrar dintre de la mar relaxat. Si entro relaxat a nivell muscular, és més difícil que se m'acarreguin els muscles i que després quan surti tingui aquestes sobrecargues típiques que teniu molts esportistes. Per tant, començaré al punt de partida i estaré entre mig minut i un minut mantenint l'estirament. Agafaré aire pel nas, el trauré per la boca i estaré l'estona que necessiti durant aquest minut deixant-me anar, descansant, tancant els ulls si vull i inconscientment em donaré compte que cada vegada que mica en mica baixaré més i més i més. Si no baixo no passa res, potser no baixo més però sí que noto que els muscles cada cop es deixen anar. Ja no hi ha aquella tensió tan forta del començament de l'estirament. També podem estirar la part del quadríceps. El quadríceps és un muscle que quan fem patir treballem molt perquè ens hem d'aguantar i fem molta força i estem amb molta tensió. Quan estem fent tanta tensió de quadríceps, normalment la part de sota de les cames, que són els isquios, que hem estirat ara fent aquest exercici, no pateixen tant. Per això, segurament que si patim de quadríceps, és un estirament que hem de fer-lo més prolongat. Si tenim problemes d'artrosis de genolls o de caderes, hi ha estiraments que tampoc els podem fer perquè són molt forçats. Llavors hem de buscar una manera o una postura que no ens faci mal. La millor manera és drets, agafant-nos de la roba, si no arribem del turmell, i mantenir la cama flexionada, per intentar estirar tota la part de davant de la cama, que és aquest quadríceps, que treballa tant a l'hora d'estar en el patí. La postura és el mateix, aguantem des de mig minut a un minut sense forçar. Si veiem que podem anar pujant mica en mica, anem pujant. Però sempre hem de pujar a través de la respiració i és molt important que quan traiem l'aire és quan pugem la cama, no quan agafem l'aire. I sempre que pugem uns graus la cama vol dir que aquells graus els podem mantenir. Es tracta de mantenir, no de pujar-los i que al cap de pocs segons tinguem que tornar a baixar perquè ens fa mal la cama. Això vol dir que hem anat massa ràpids. El quadríceps es pot estirar així d'aquesta manera o també es pot estirar assentats. Baixem una miqueta la càmera.
Els que tinguin més flexibilitat o que estiguin més acostumats, podem posar la cama al costat del gluti i estirar el quadríceps. Si alguna persona és molt flexible, pot deixar caure el cos enrere. Com més la deixi caure enrere, doncs més l'estirarà. Però vigilem amb l'articulació de no fer-nos mal. Algú també ho podria fer a les dues cames a la vegada. Això ja seria més per la gent més jove. I estirar els quadríceps. Tot això seria només per estalviar temps. Jo recomano fer-lo un per un. Però d'aquesta manera també podem estirar els quadríceps, podent obrir o tancar les cames. La part de davant són 4 muscles. En funció de com posem les cames més rectes, més tancades o més obertes, notarem diferents zones, però són importants totes elles. Potser hi haurà gent que notarà més aquest estirament obrint les cames i una altra tancant-les. Voldrà dir que té uns muscles més carregats o menys, també en funció de la seva vida i de com està de salut. Un cop hem estirat les cames per davant, les cames per darrere, és molt important, ja que sóc aquí, estirar els braços. Els braços els podem estirar o bé d'aquesta manera, que estirem tota la part flexora del braç, tant un braç com l'altre braç. També podem posar les mans a terra, posar-nos com un gat i estirar els braços, així els fem a la vegada. Igualment, depèn de la sobrecàrrega de cada persona, també podem tirar el cos una mica enrere i veurem com cada cop anem forçant més tots aquests tendons. I si tirem endavant, doncs notarem que forcem molt menys. Com que he dit que es tracta de no forçar, sinó de sentir, doncs cadascú sabrà fins a quin grau pot arribar. També podem estirar el braç d'aquesta altra manera. També es podem pujar amunt. Podem agafar un braç i tocar-nos l'espatlla i amb l'altre ens ajudem. Aquí estem estirant tota la part de l'ombro i una mica del tríceps. La mà esquerra ajuda la mà dreta a que arribi a tocar-se l'espatlla. Però la mà dreta està relaxada, perquè el que estic estirant és tota aquesta part d'aquí, tota l'espatlla. El mateix un braç que l'altre. També podem estirar la part del tríceps ja més bé, posant la mà per sobre del cap i amb la mà contrària ajudar a baixar, a tocar mig de l'esquena. Estic estirant tota aquesta zona. Primer una i després l'altra. Aquests exercicis sí que no es poden fer a la mateixa vegada perquè necessitem de l'ajuda de la mà contrària. Podem estirar l'esquena amb aquesta posició també, si estirem el braç endavant, notarem com tota la part costal també l'estem estirant. Primer una mà i després l'altra. Podem estirar la part lumbar, la part baixa de l'esquena, que posaríem la cama dreta damunt, creuem la cama damunt de l'esquerra i miraríem cap al costat contrari, com si ens volguéssim mirar a la mà dreta. Un cop ens mirem la mà dreta, amb la mà esquerra estirem tota aquesta cama, tota aquesta cadera cap al costat esquerre. Al fer aquest estirament, notarem com estem estirant tota la part lumbar, inclús les dorsals baixes també. Canviem de costat, la cama esquerra creua per damunt del genoll dret, i mirem la mà esquerra. Fent força amb la mà dreta, aguantant aquesta cama. Ho podem fer amb el braç o ho podem fer amb la mà.
És important que la nostra vista no estigui aquí davant, sinó que estigui mirant la punta dels dits, perquè això provocarà una rotació cervical que també estarà estirant la part dorsal. Si nosaltres el que estem fent és mirar endavant i fem el mateix exercici, canviarà molt. Notarem que amb uns muscles que haurien d'estirar-se no s'estan estirant. Molt bé, ara el que farem són estiraments un cop dret de la part pectoral, que es pot fer agafant les mans darrere de les cervicals, creuant els dits, i tirant els ombros i els colzes cap enrere. Al mateix temps agafem aire i el traiem per la boca. I ens mantenim aquí. Si algú nota que no tiba molt, pot fer-ho obrint els braços. A l'obrir els braços estem estirant tota aquesta fibra pectoral, que nosaltres quan estem en el patí fent tanta força, estem tensant, no tota la força de flexió és amb el braç o amb l'ombro, moltes fa amb el pit. Tots els moviments que siguin cap endintre de fer una força, treballa el pit. Per això nosaltres el que hem de fer és el contrari, és obrir el muscle que quan estem fent esport està molt tancat. Si estem molt flexionats, hem de fer molts estiraments d'aquests muscles. No caldrà fer estiraments dels tríceps si els tríceps no treballen gaire. Si estem molt tancant cap a dintre tot el pit, hem de fer moltes obertures de pit. Si estem molt ajupits, hem de fer molts estiraments contraris. Hem d'estirar tota la part de les fàcies i de les abdominals perquè la nostra postura és totalment contrària. Si és contrària, vol dir que aquests muscles estan molt ajuntats. El que requereix quan acabem o abans, preparar-los perquè s'estirin. Si estiguéssim molta estona al contrari, estirats en el patí enrere, el que estic provocant amb aquest estirament, que a vegades ens deixem caure, és que s'ajuntin aquests d'aquí muscles, tots els lumbars. Per tal, necessitaré fer el contrari, estirar-los al màxim. Si els estiro al màxim, estic obrint els muscles. Això me relaxarà molt l'esquena, però requereix d'estar 1 o 2 minuts. Evidentment que abans de començar a entramar, com que els muscles no han treballat, els estiraments són més suaus, però això són més lents. És només una preparació. La gran importància serà al final. Quan tornem a la sorra, aquí sí que és on sabem quins són els muscles que més hem treballat i que hem d'estar. Si hem d'estar 2 o 3 minuts en aquesta postura, estem 2 o 3 minuts. Si és que el que volem és que quan després arribem a casa no se'ns faci mal l'espart lumbar, requereix de 2 o 3 minuts. Podrien ser molts més, però no molts menys. Si hi ha altres muscles que quasi bé no hem sobrecarregat, els fem menys estona, però els muscles que sabem que sempre ens fan més mal, en aquests impliquem-hi més estoneta. Després ja ens podrem dutxar, però de moment fem els estiraments bé. Hem acabat fent el pit, hem acabat d'una manera o altra fent la part lumbar, d'aquesta manera. També podem creuar cap a un costat o cap a l'altre. També podem fer la rotació lateral lumbar, però l'hem fet estirats. Quan ens hem ficat estirat i hem creuat la cama a sobre i hem treballat tots aquests muscles de la part lumbar, de darrere i dorsal. Acabem fent el pit, hem fet braços, com a molt podríem estirar la part del coll, deixant caure el braç totalment mort, el cap mort cap a un costat, i ens ajudem amb una petita pressió, simplement. Notarem que estirem tot això d'aquí. Si també no cal la mà i podem estirar el braç, farem força com si amb els dits volguéssim apuntar cap enfora i amb el cap com si volguéssim amb l'orella tocar l'ombro. Però és important que no aixequem l'ombro, sinó l'ombro ben relaxat. I estarem estirant tota aquesta part fins a arribar a l'altura gairebé de mig braç, tant un costat com en l'altre. Jo penso que aquests són uns estiraments bàsics per als que fan patir. Segurament que si podem buscar més informació podrem trobar d'altres estiraments que també seran oportuns. Però jo sempre penso que més val ser en 4 i fer-los i a mica en mica anar buscant informació que n'hi ha també per els llibres o a internet i anar-los sumant, que no voler tindre molta informació i al final no fer-ne cap. Moltes gràcies i espero que el que us he dit us serveixi per poder disfrutar d'aquest esport tant quan el feu com després d'haver-lo fet.